Moltes gràcies. Bona vesprà. Gràcies. M'alegre que ho diga Daniela, perquè la intenció era eixa, fer una gran actuació. Jo tinc la sort de comptar en una banda amb molta història, com s'ha dit en la presentació, té més de 2 segles d'història la banda, encara que enguany estem fent el 75 aniversari de la formalització de l'harmònica, com es diu en l'actualitat, però clar, podràs imaginar que 200 anys d'història té un pozo la banda que és fàcil per a mi conduir-los, no? Així que molt satisfet de lo que hem fet. Exacte, sí, sí. Sí, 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 sí. No. Exacte, exacte. Sí, sí, de les més antigues. I a més, té més mèrit encara que estem parlant d'una població de menys de 2.000 habitants. Mantindre, estava sentint abans, parlant amb Daniela, lo difícil que és mantindre una societat musical avui en dia i en una població xicoteta, doncs n'hi ha menys recursos, la gent jove vol anar a estudiar fora, es despega del poble, de la banda, i això és molt complicat per als pobles, però bueno, Sant Antoni pot ser una excepció perquè la veritat és que es treballa molt a gust, la gent ve de València a propòsit per assajar el cap de setmana i bueno, molt satisfet de lo que han fet. Jo és que en mi no ho fixe, perquè realment jo tinc que intentar traslladar als músics serenitat, tinc que traslladar emoció, seguretat. Jo no sé com estava jo, jo sé que ells estaven molt tranquils, els he vist disfrutar, que realment és l'important, abans d'entrar hem comentat que la música no és per a competir, és per a disfrutar-la, però evidentment anem a competir i hi ha que tocar per a competir, però sobretot per damunt d'això n'hi ha que disfrutar-la. I jo crec que hem disfrutat, sempre ocorreixen coses en un directe, quan estàs damunt d'un escenari 80-90 persones, però jo he vist que els músics, quan hem acabat, estan en les cares somrient, quan hem eixit de l'escenari, mentre estàvem tocant, inclús algun plor al final d'emoció, per tant, estic molt satisfet, això és l'objectiu principal. Sí, jo crec que algunes d'aquestes persones, si han vist l'actuació és perquè tenen alguna vinculació amb la banda, altres no, però evidentment no coneixen moltes d'elles l'esforç que comporta la participació en un certamen d'aquest nivell, perquè la primera secció, igual que la quarta, temàtica de cada banda en el seu nivell, és una exigència musical alta. Estem parlant en València, de la cuna de la música, de les bandes de música, n'hi ha una tradició altíssima, però tant així no pots vindre a fer un concert i ja està, és que vindre a donar tot per el tot. Exacte, exacte. I els músics, diguem que tenen un compromís fort en la banda i acudissin cada cap de setmana o entre setmana a assajar, però les famílies, les parelles, els fills, els pares, també es queden sense tindre a l'altra part, no? Per tant, és un esforç doble, que a vegades no ens donem compte, no? Que sí, els músics fan aquest esforç, però de vegades no estan en casa, que a vegades ve algú, me'n vaig, que és que este fin de setmana me vaig a la parella, bueno, però no passa res, estem de vacances, no sé què cosa, que tinguem un problema, però quan decidim anar a un certamen, no tan sols pensem en els músics, sinó pensem en el que està al redor d'ells, per tant, és un sacrifici que fem tota la societat musical. Thank you.
Sí. Sí, exacto. Sí, así es, así es. Sí. Sí, i jo valore moltíssim perquè jo sóc d'un poble que es diu Allacor, és un poble molt xicotet, d'uns 900 habitants, és una pedania de canals, sóc d'una banda d'uns 30 anys d'història i valore moltíssim que en la banda tinc gent de 80 i pico anys llargs, 85, en l'harmònica Sant Antonio hi ha com a 3-4 músics de més de 80 anys que toquen en la banda més de 70 anys sense, sense deixar-ho, només ho van deixar per la Guerra Civil, perquè era obligat, evidentment, no anar a ensenyar. Això té un valor importantíssim. La gent fa el que pot, evidentment, musicalment, no està com un jove ni té la formació. I em diuen, jo no puc fer més, no patisca, si és que la seva presència ja és molt que estigui així en nosaltres, que sí que ells vegin que una persona de més de 80 anys vagi als ensaios encara totes les setmanes, quan fa fred, quan fa calor, quan plou. Això és importantíssim i no totes les bandes poden dir-ho. I jo crec que és un patrimoni de la banda que n'hi ha que cuidar i que n'hi ha que valorar, perquè algo estaran fent bé durant 200 anys en el poble de Sant Antonio, músics, directius, polítics, tot el món, quan aquesta banda es conserva i cada vegada més. Sí, bueno. Sí, és algo que crec que haguem de potenciar en la societat d'avui en dia, no? El respecte, perquè quan estem en una banda de música, tot el món siguem de la mateixa categoria, no n'hi ha músic A, ni músic B, ni músic de primera, ni músic de segona. Inclús el director, encara que a vegades pot aparèixer, però no. Bé, jo sempre no sé altres, no? Però tots treballem per el mateix, no? I després crea uns valors en la gent jove de sacrifici i de veure que pots treballar al costat d'una persona d'una edat molt més adulta que tu i convivir en ella crec que és molt important. Avui, quan arribem a Sant Antoni, brindarem, passi el que passi, perquè ho tinguem preparat i el premi és un tòpic, sempre diguem que és el de ment, i brindarem tots junts, persones de 12, 14, 15 anys i persones de 80, 90 anys. Per tant, això és molt bonic, això és molt bonic. Sí, sí, bueno, això està assegurat perquè ja t'he dit que... jo soc conscient, i ho hem parlat, que les dues bandes que van a participar ara són bandes de molta qualitat. El tribunal té sempre una difícil tasca, perquè és molt complicat a aquest nivell, a vegades són xicotets de talls, en el futbol es diu xicotets de talls, quan el partit ho veus i dius, pues no, jo he vist que han marcat dos gols i no m'entrarà, igual no ho sabem. En la música passa el mateix, a vegades xicotets de talls que un membre del tribunal li pot donar més importància, altre menys, pot decantar el primer premi. Per tant, estar avui així en dues magnífiques bandes és un molt bon premi. Ja després, si ens donen un primer premi i una menció d'honor, doncs ho esclafem tot. Sí. Doncs, de fet, l'any 2020 ja va estar d'obligada i vam estar a punt de vindre, però després ens vam apuntar a Cullera perquè Glosses 2 és una obra de repertori, de banda, molt complicada. I va passar, jo crec que li va passar a totes les bandes el mateix, que es van tirar enrere perquè no es va fer primera secció. No s'atrevien, és una obra molt complicada. És una obra molt complicada perquè té un llenguatge molt avançat a l'època de la seva composició, inclús avui en dia. És una obra que està plena de colors, és una obra que no és tonal, per tant, el músic a la primera, inclús el públic, la disfruta, perquè l'oïd busca sempre la música tonal, la música modal fàcil del cine, de música comercial. És una música amb una estructura
molt complicada que quasi a cada compàs planteja un problema diferent. Pues veníem de pandèmia en 2020, final de 2020, i jo com a director i alguns músics, quan prenguem la decisió, supongo que s'haurà passat a les altres bandes, també t'apeteix fer això obro. Entonces dius, bueno, pues mos llancem perquè, claro, perquè si este tipus de repertori tan complicat, si no l'utilitzes en un certamen, per exemple, no el poses de normal. En una banda amateur, una banda professional sí, o una banda de secció d'honor, per dir una secció gran, pues sí que te la pots plantejar, perquè tens més gent professional i estos problemes que estic comentant de cada compàs, pues resolventes antes, però una banda amateur de poble, que habitualment és menys gent ensenyant, pues és un repte massa important per un concert de Santa Cecília, per exemple. Moltes gràcies. Pues moltes ja han guanyat. Un guanyat en satisfacció. Esperem, evidentment, un bon premi del tribunal, però la satisfacció és el més gran. Sí. Molt bé, moltes gràcies.